La llei prohibeix la difusió, comercialització i realització de party boats a tots els espais protegits marins de Balears. Això suposa la totalitat del litoral de Formentera, un 50% de Mallorca i un 60% de Menorca. L'illa que queda més desprotegida és a Eivissa, amb només un 30%. El Consell de Castilla aplaudeix la mesura perquè queden protegides d'aquestes festes zones com els Amunts, la Reserva d'Esvedrà o illots com Ses Margalides. Dins l'equip de govern, el PSOE i Podem Guanyem tenen visions diferents. Sí que tenim una visió lleugerament diferent. Jo particularment i la resta de l'equip que represento entenem que les party boats no hauria de formar part del model turístic que necessita aquesta illa i haurien d'estar prohibides. Volums elevats, venda d'alcohol, tot això s'ha de regular i la gent reclama la prohibició total a l'escala insular. El PP es va abstenir perquè, tot i que està d'acord amb la preservació del medi ambient, recorda que la capacitat del govern és limitada. Ser conscients també que el govern de les Illes Balears té les competències en aquesta matèria limitada, sí que pot actuar en aigües interiors, però tot el que siga aigües exteriors, les seves competències estan totalment limitades. Els veïns de Formentera estan contents. Però és una meravella que hagin aconseguit això, a veure si és veritat. És mucho el ruido, en Punta Prima hacen un ruido impresionante. Això d'aquí són notícies positives sempre per Formentera. El Consell reconeix que és difícil prohibir les party boats a tota l'illa, per això vol aprofundir en un acord amb les empreses perquè respectin determinades zones.